Nou, per on hi havia la pastisseria Adriana, allà de vora hi havia el Remigio Uwe Pons. I això és el moll de l'entrada de Caledoma, que hi havia la caseta de Can Nato, i això és el moll de Can Odisseo, i ara és el moll que té la caseta de cultor de Iñaki Gabilondo. Aquest no és l'avi, i supos que aquí estaven esperant, el devia dur per fer una volta per esport, i el devia estar esperant que faci i que de gràcia. Aquesta foto és de l'any 1915 i m'agradaria que diguessis de quina barca és. Sort de Rosita. Sort de Rosita. Sort de Rosita, una barca que després va ser d'Escul Marítim i de l'Alazán primer, en Sebastià Terrassa, aquesta l'avi, com us deia, anava a Mallorca i comprava produts i els adua cap aquí. També havia participat a subhastes de barques. Una vegada apuntava l'avi que havia participat a una subhasta que feien a la base i que hi havia 3 barques per subhastar. I és que a fi de la base li va dir ho arranjarem ara això. Una de les barques era la Converri, després va ser de Muntanyès, i és que a fi de la base li va dir t'ho donarem a un preu, però de les 3, una del final no la subhasta no la quedaré això. Altres barques que també van ser i han estat d'ell va ser una barca, un bot que semblava el Cales Fons, de les mides com aquelles, que era el Sant José, que va ser de la família Gardés i estava amarrat molt de temps i ho vam veure a la Bona Nova, allà amarrat a la Bona Nova. Existeix? Com? La Rosita existeix encara? Sí, existeix, pren el sol una tanca d'un germà d'en Fico i està plastificat i aquí... Evidentment li van posar Rosita, perquè aquí no tenia nom, li va posar Rosita perquè això tampoc és l'àvi, li va posar Rosita perquè ma mare era rossa, i li va posar una Rosita. Bé, aquí ja veiem que la Rosita és la Rosita. La Rosita va venir de Mallorca l'any 1933-34, així l'avi la va anar a cercar. I d'aquesta vinguda de Mallorca cap aquí hi havia l'avi, mon pare i mon mare que festejaven, i en Florit, que després va ser pràctic de món, sabeu que feia pràctiques com per agafar i per navegar. La van dur a la vela, que no tenia motor, la van dur a la vela des de Mallorca fins a Menorca. L'avi, abans de partir, li va fer un telegrama a Sàvia Reimessa, que vingués, que li vingués a sortir camí, perquè sempre tenien una empalmada, que quan van arribar a les 4 de la matinada davant Cales Coves, els vents es va aturar de Coves. I van venir remant amb aquesta barca de Cales Coves fins a Espaldamó. En tan mala sort que quan van passar, Sàvia, que naturalment esperava que la vela passés, van de fora a seguir l'aire i ells remant van fer drecera i van entrar per la part curta, que era per pas de l'aire. I Sàvia, quan es va cansar d'esperar, va tornar molt, l'avi ja tenia la Rosita amarrada. Aquí és, això me sembla que és el que ho fa. I aquí això per la vestimenta i podria ser just un any abans de la guerra o un poc després de la guerra, però és d'aquest damunt
aquells anys. Aquí és amb una altra barca, encara hi havia navegats amb aquesta barca, però després la van, de les més antigues que tenien a Can Reiners, van arribar a tenir a Calarrata, que després ho veureu, van tenir aquesta barca, després tenien la Clara, després en Tofu i en Miquel, que també els veureu, les barques, i també van arribar a tenir, tots fets per son pare, en Pau, de Baixa, van arribar a tenir uns entre Bussis i Llenxetes, van arribar a tenir 11 que s'ajudaven per anar a la Greu, i també de vegades l'havien dugada perquè les barques aneguessin a la vela. Això és dins la cala Sant Esteve, veu per aquí, sobre una barca. Una cosa era que aprofitaven les estatges, les escuderes dels barcos, quan es rompien, se'ls recataven i els aprofitaven per fer malmès i tenen la corda, veien, una buixada de xines, i això no tot sol aquest any, això fins al darrer, fins a que un pare anava amb la barca d'Esplàntic, que rompia una codera tensada entre sabó i els banys que feia força, el tros de codera que quedava a sabó, aquesta no anava als barcos, ja quedava per poder fer defenses. Això és un pòster de Can Reiners que estava a la casa de Baixamà. Veureu que aquí encara hi ha uns senyals com un pal. Està penjat a la nostra, un pal, i sempre estava per la part de darrere, des de llenya, i estava dins el porxo de Can Reiners de Baixamà, per la banda de baix, i sempre havia vist això. Això sempre deia, això és un pòster que van retirar perquè es va passar de moda, perquè no es fagués més mal bé, però l'havien tingut penjat a Sant Front de Can Reiners. I jo un dia, quan me vaig casar, li vaig dir a ma mare, m'agradaria un pòster aquell de d'altres porxo, i ma mare m'ho va dir, jo farà un dia, i jo sempre l'he tingut, i jo sempre me pensava, a veure com és que havien retirat, però sempre estava convençut que era perquè ja estava passat de moda, perquè no s'aguanyava més. Un bon dia ho vaig veure. Aquí no es pot distingir gaire, però la bandera aquesta que hi ha aquí és la bandera republicana. I sabeu que donat els experiments la van llevar de circulació, la van pujar d'altres porxo i hi ha una altra foto de l'avi. Tu, Antònia, tu l'has vist, aquesta foto de l'avi que està en la Violeta, la cursa, i té una bandera a la polpa de la barca. I aquella bandera veus que està molta bandera, molt relleu, i és que aquella bandera la van pintar 3 vegades. La van pintar quan la van pintar des de la República, la van pintar després de la República, i sabeu que l'avi li agradava tant esquadra que no va voler posar-lo d'altres porxo, com va fer amb aquest pòster, sinó que va pintar la bandera espanyola. Això demostra que era un pòster que compraven des de la República. Aquesta foto està molt malmesa, però és que me fa molta il·lusió mostrar-la, perquè aquesta és una de les barques que més van navegar en altres que en Bèlgics. Jo la conec per aquí, que hi havia un nom d'un peixet, i això posa aquí Clara. Això deu ser ma mare, i això està fet davant el moll, aquí, davant la fàbrica de gas. Jo li vaig demanar a en Joan Pau a veure si era d'aquesta època son pare que va fer quasi totes les barques de Can Reiners, ja era el mestre d'Aixa que hagués pogut fer aquesta casa. Però sabeu que aquell Llanegai, que posteriorment li diuen el Llanegai de Can Reiners, sabeu que allà per al rincó ja hi havia prou a Can Joanals, la casa de Can Joanals, també veureu una altra maqueta, d'una altra barca que el van fer allà baix, o sigui que allà hi havia ja una tradició com hi havia de fer del coc a mestre d'Aixa, com hi havia Supercoc, com una altra banda d'esport, doncs allà també hi havia mestre d'Aixes que se poguessin.
Veus, aquí heu vist aquesta brúixola tan antiga, però és aquesta, una d'aquestes brúixoles, no us puc dir quina era, la de mon pare, i tampoc quina era la desmoldada. Però són brúixoles d'aquestes que tenen suspensió que callen o cardan, que estan a casa nostra. I aquesta és una maqueta que, per fet que la tingui l'avi i per fet que sortirà després una foto, és el Colón de Mahón, que és un guaire que el van fer en el magatzem d'aquests jornals allà de vora que el van fer més d'Aixa, que va ser l'antiga fàbrica de desgast. L'avi me va dir, jo no vull repetir, els quilos de plom que li van posar perquè pogués navegar. Veureu les característiques que té aquest guaire i és que està en la banyera d'aquí, està tapat, o sigui, té una banyereta aquí dintre que el que li feia popa volant i el que li permetia era fer què és aquest? Puntero? Puntero. És el puntero, que li permetia usar molt sense que l'aigua entrés dins la coberta i dins les equipes normal. Ja ho posaven en pràctica. Això eren unes maquetes que se feien, el que encarregava a la barca, un líder, el mestre d'Aixa, que fes una maqueta d'aquestes. I ja té el tipus de com quedaria, si aquell trobava que la proa era baixa, o que la popa era massa volant, o que havia de tenir més quilla, doncs damunt aquí ja veiem més o manco la forma que ja com quedaria. Aquest, que jo la foto la mostra perquè no té, des del punt de vista mariner, no té transcendència, però això és, aquí està damunt la coberta del Colón de Mahón. Aquí, això m'imagino que devia ser el propietari, perquè l'avi sabeu que també em va ajudar a dissenyar-lo, l'experiència que tenia. I aquí em surt una dona que té una fisonomia que jo me recordo d'una altra dona que no sabia qui és. I aquest, per la foto, aquest me sembla que és el compo Miquel, que és el germà gran de ma mare, Miquel Primers. Això no és una clara, això és la barca antiga primera que hem vist, aquella dins cala Sant Esteve, és aquí totes les defenses, i és l'avi aquí, m'imagino que pot ser català, amb el que veu, la volta silla. Dic la volta silla perquè això me sembla que és dintre de cada evident, com pot ser damunt altra cala. Però jo me sembla que és cala pudent, perquè tenint en compte que la foto, quan fan aquestes fotos, aquí no la feien, podria ser, però no està feta aquesta foto des d'una altra barca, possiblement sí que no està feta des d'en terra, d'una cala que sigui així llarga per la cala pudent. El que va fer, quan m'hi vaig fixar en aquesta foto, va fer gràcia, i era que aquí diuen feixos de llenya. Sabeu que quan se n'anaven agafaven feixos de... quan tenien llenya i trobaven, la posaven damunt coberta, perquè quan arribaven a la platja, per fer damunt la platja, ja feien això, que no havien d'anar a cercar llenya, i a risc de ser, si ho trobaven o no ho trobaven. Que nostre encara guarda un parell de 3 peus, que és el cercle aquell de 3 peus, que era una olla de ferro, que era per el que empraven per anar... Bueno, aquí hem vist que hem xerrat moltes vegades de la tradició de les barques al rem, que venien de la Mamonessa i altres barques d'aquestes que feien, que competien i quan venien catalans, doncs havia quedat molt bé manant. Però aquí sabeu que també, a més dels homes, hi havia dones que remaven. Això, d'aquí, és ma mare. Aquestes dues són germanes de les famílies Schenfli. Aquesta
encara vosaltres ho heu vist, és una paca de Sant Antoni. Una paca de Sant Antoni, paca d'esgàs, vull dir. Una paca de la fàbrica d'esgàs. I aquesta no sé qui és. I aquí tenen un cop. I això sembla ser que és unes carreres que van organitzar quan va venir el rei Alfons XIII, a molt que van fer festecos, una de les coses que van fer, van organitzar unes regates al Ren, i aquestes dones aquestes es van posar aquí, perquè com una mare devia tenir uns 16 anys, una cosa. 1905, sí. Però de 1905, 1906. No, era l'Alfons XIII que va venir. Ja, Alfons XIII. Aquí? Va venir en 1905. No, en 1905 no, perquè ma mare no havia nascut. És igual, està mort. Hola, Paco. Mira, això és l'antiga fàbrica d'esgàs. Això és ma mare, la Rosa, una cussa que tenia una violeta. I aquesta foto, això m'agrada molt perquè representa molt el moll com era damunt d'aquests anys, l'any 1930 i pico, el paradero de Can Reiners. Aquí no hi havia cap xigre encara, era quan me'n recordo, jo he vist els pescadors quan havien de tirar una barca en terra, agafaven unes polítiques d'aquelles i es tiraven. Em recordo sempre que el pescador més vell era el que es posava davant i era el que marcava allò de quan sempre vaig en situador allà fent i sempre hi havia, quan havia de tirar una barca en terra, sempre hi havia una solidaritat per la gent tirar les barques, ajudar-los a tirar les barques de terra. Aquí veureu que hi ha un bot preciós. Aquí veureu la coberta d'una barca mariscadora. Aquí és una cosa que jo del lot recordo haver-ho vist, aquí, que era una caseta, que m'imagino que això podia haver estat un lloc comú, una cosa d'aquestes. Aquí veu un barc que surt, veus ja aquí casetes de l'altra banda, però veus que aquí era el tros aquest de Sant Antoni, hi ha casetes que encara no hi són, la fàbrica d'aquí, del gas que anava a totes, i una cosa curiosa i és que aquí hi havia les barques aquestes que veig que són les barques del bou en centena posada, perquè d'aquí encara la vela aquesta l'empraven per anar a pescar una de borra salta a les barques del bou. Després veurem que van baratar de banda i van anar a parar davant la lliga. Després de davant la lliga van tornar a agafar i van tornar a venir les barques del bou aquí, fins que no van anar a on són ara. És bot aquest, Espera. tan guapo, però pot ser que sigués un termari. Aquest, no l'he vist el nom. El Mayo no he vist cap foto, era una de les barques aquestes que va competir davant cap als anys després dels Guairos aquests, del Júpiter i del Badrines, se va acabar les regates de Guairos i van començar a sortir les barques de vela llatina fetes per Subarcó, i el Detective, i el Delio, que té el nostre president, el té allà dintre, el té, que és una barca preciosa, que té... Quant d'ells té? 300 i pico d'anys. Quasi com tu. I després van començar les regates de les veles llatines. Hi havia diverses barques, i una dels bots que tenia era el Mayo, que era un bot que va ser de l'Avi Reiners, i aquest bot el dugava ell a la vela. Ell estava bastant, en aquella època encara anava per la mola, i allà de la mola el tenia allà amarrat i el dugava per als oficials de la mola. Un de tals oficials que hi havia era en Ortiz, son pare del Juanito Ortiz, que em sembla que era d'independència, i a l'any, aquí duc un paper que posa que l'any 1941 el Mayo, aquest,
el van agafar i li va vendre a l'avi en el monitor aquest. Li deien Mayo perquè en aquella època una barca que era xulo, que que guanyava totes les regates, era l'Abril. Quan l'avi la va comprar ja li havien posat el Mayo, perquè quedava el segon i van dir després de l'Abril havia de ser el Mayo. Les barques de bord, en honor de les meves cosinats de sortir, són les barques de l'Espà i el nou Espà que eren de l'avi nostre. Aquí veguessin Silles de les Rates, volien més o menys l'època d'aquesta foto. No la deien aquí. No, sap que d'aquesta foto t'ho dic, jo quin any, aquí ma mare tenia, que devia tenir Antònia, que devia tenir 16 anys o 17 anys, devia tenir sa mamà. Què? No sé què dic. Que més enrere. Aquí tenia, aquí això és l'any 1933, 34, una cosa així. La Rata encara hi era. Bé, una de les coses que l'avi va fer va ser manar els tocadets de les Silles de Rates. Les Silles de Rates van dur una draga, que el pare m'explicava que aquesta draga funcionava amb un primer tenia com un martell piló, o sigui, un pal que agafaven i el pujaven de ferro gros i després el deixaven caure, crac, fer com el cotó, i amb allò anaven rompent les rodes. Era d'una empresa holandesa, que l'empresa holandesa, perquè aquí tinc el certificat de l'AVI, primer va dir Compañía Auxiliar de Navegación y Dragados y después, digamos, se van Société Anònima Enterprise Ackermans en Van Aren. Aquí figura que va venir l'any 1933 i se'n va anar dia 25 d'abril de 1936. O sigui, a punt d'estallar la guerra. I agraïts que van quedar de l'avi, li van regalar un quadre que està a nostra, que això és a la Mola, marques a la vela, i aquí ho posa el Rienci. És un vaporet que s'assembla molt al vaporet que hi havia tota la vida aquí, de la base RP aquest que hi havia. Aquests són l'avi Reiners i aquests dos són els dos gerents responsables que hi havia aquí, que l'empresa aquesta, que va ser, que se va dur de Silles de Rates. Després aquí comença ja la família a posar antecedents de la part Mus, que va ser, el pare li deien Tòfol Reiners, però era Tòfol Mus, de Can Reiners. I aquí hi ha una foto que és a Latzaret, el mot de Latzaret, anant a colònies d'estiu. Veureu que aquí els soldats anaven en el cap rapat, sols d'on José, aquest estal encara el vaig veure de porter als carrers, a l'escola del carrer de Sant Joan, i aquest, d'aquí, era mon pare. I jo va començar a comprar per l'any després de la guerra, mon pare va anar a fer un temps de dur nau, va anar a les motores, a les barques de l'hospital, que duen des de les Fontanelles a l'hospital, a Silla del Rei, fer viatge. I després va entrar aquí a les motores de la Mola com a mariner. I el papà és aquest, el pitxero del mariner de Prou. Això és una motora que està amarrada allà, a les moll de la Mola, aquell que queda la cubeta, aquella que tenia la gent que es parava.
passar. Aquesta és la barca, és la Rosita, la barca de la Rosita, i aquesta és el papà i la mamà. Això és el primer, davant la lliga, devia ser una festa a Sant Pere o una cosa, una festa xina. Veig que aquesta barca l'empraven ja per fer bèrguins, perquè aquests bancs que hi ha aquí són perquè la gent se pogués agafar, se pogués seure a l'espostar quan es donen a passejar. Això és una cangreja que deia. Una? Una cangreja. Una què? Cangreja. Cangreja que deia. Ah, no. Aquí tenia sempre para no mantenir cap de cangreja, hi havia una antena posada.